Estàs fent el treball de recerca i el més segur és que estiguis utilitzant qualsevol tipus d'intel·ligència artificial i no passa per res. Soc partidària 100% que s'ha de fer ús de la intel·ligència artificial, és a dir, el que no es pot fer és un ús inadequat de la intel·ligència artificial. S'ha de tenir sempre molt en compte d'on ve la informació, òbviament ficar-li el que considero que és més important de tot, que és criteri i el factor humà, el ChatGPT. Considero que és molt bona eina per redactar-te bons textos, però com per oferir-te informació crec que és molt millor el Gemini. Després també hi ha, si vols generar la presentació del treball de recerca o que quedi molt ben maquetat, està el Tome. De fet, deixaré per aquí tots els noms. Per tema generador d'imatges i de més, he utilitzat el Leonardo, Bing, generar respostes ràpides, Deep. Això són aplicacions gratuïtes, realment et poses a buscar, et surt. Molt important que nosaltres com a persones, quan veiem això, seguim incorporant